Hola companys, benvinguts. Avui us venim a presentar un pis al Pont de les Granotes que està totalment reformat. Acompanyeu-me, fixeu-vos el vestíbul, hall d'entrada, l'esplendor del menjador, dos finestres, carpinteria canviada d'alumini i una terrassa de 40 metres que us encantarà. Us presento una cuina superoriginal de color blau. A mi me xifla el blau i la veritat és que m'ha encantat tant el terra com el mobiliari. Companys, estem a la cuina. És una cuina quasi de 10 metres i mig i tenim aquí forn totalment amb moble columna, nevera, una vitro espectacular de metro amb la seva campana decorativa. Després tenim la pica superoriginal amb color blau i tots uns tonos pastel de color blau guapíssim, en conjunt amb el terra. Fixeu-vos el terra, que és superoriginal. Tenim també accés a la galeria per fer el tema de la rentadora i secadora, amb una mini terrassa que li traureu molt de profit. Acompanyeu-me i anem a les habitacions. Companys, amb aquest pis trobareu 3 habitacions tan xules com aquesta. Habitació supergran amb els seus armaris. A més, cal dir que el pis té 90 metres i està impecable. Calefacció central i fixeu-vos quins acabats. Portes correderes, portes totalment lacades, modernes i fixeu-vos quin quart de bany més xulo. Uau! Radiador tovalloler, plat de dutxa amb mampara de vidre, aquesta doble pica tan xula. La veritat és que els acabats es van fer força bé. Així que, companys, us vaig a presentar les altres habitacions, però fixeu-vos, aquí tindreu un segon quart de bany i aquesta és una altra de les habitacions que és doble, totalment moblada. Així que, companys, si esteu interessats en un immoble de qualitat a la zona de Lleida, a la zona del Pont de les Granotes, el tenim. Truqueu-nos 973 10 22 86 i recordeu, si teniu algun pis en venda, nosaltres som la vostra agència. Ens veiem aviat.